Bona tarda i bon curs 2020-2021. Un curs que de ben segur tots recordarem durant molts anys. Normalment, quan fem la reunió aquesta d'inici de curs, donem un dossier informatiu que complementa aquesta reunió que avui estem fent. En el correu heu rebut aquesta informació, el dossier, que aquesta vegada us el passem via correu, en PDF, més tota una sèrie de documents que us serviran per conèixer més bé com comencem aquest curs 2020-2021. Quan parlem d'inici de curs, el que ens agrada normalment és parlar del que fa una escola, que és ensenyar. Tot el tema dels aprenentatges, tot el tema de la socialització entre companys és el més important en una escola. Aquest any, però, ens toca parlar també d'altres temes, que són el tema de la seguretat i tot el tema de la higiene que hem de tenir. Vull que entengueu que l'escola, la nostra escola, i crec que totes les escoles, són un entorn segur. Avui estava parlant, vosaltres sabeu que som una escola que fem cures auxiliars d'infermeria, per tant tenim infermers aquí a l'escola que treballen a l'hospital, a Mútua, i que també ens assessoren en tot el tema de seguretat sanitària. Un d'ells em comentava, jo sé que si tard o d'hora tinc la Covid, quasi segur, em deia, que l'hauré agafat ni a l'hospital ni a l'escola, sinó que l'hauré agafat amb una trobada familiar o l'hauré agafat amb una trobada amb amics que hagi pogut fer i que m'hagi relaxat amb el tema de la seguretat. Això no vol dir que aquí no es pugui agafar a l'escola, però serà molt difícil amb totes les mesures de seguretat que estem complint. Vull que tingueu en compte aquest primer criteri, que l'escola serà un entorn segur. Seguirem tots els protocols i també n'estic convençut que molts alumnes, i ho sé, de moltes escoles de Terrassa, o alguns alumnes d'algunes escoles de Terrassa, no començaran el curs perquè estaran confinats, perquè els seus pares han estat, han tingut un positiu per la Covid o algun familiar directe i, per tant, han de fer 15 dies de quarantena. Això, més o menys és normal, però a partir del dilluns, si passa això, el problema que tindrem és que haurem d'afegir a aquest confinament el grup estable, o com a mínim el que diguin les autoritats sanitàries. Seguirem els protocols que ens indiquin. I això pot passar, i passarà, però tingueu present que l'escola des del 14 de setembre fins al 22 de juny seguirem treballant amb el pla A, amb el pla B o amb el pla C, però cada dia lectiu es treballarà. Esperem que la gran majoria de dies siguin presencials, si no tots, però heu de tenir en compte que hi poden haver alguns dies que es pugui treballar des de casa. Nosaltres ja ens hem preparat per totes aquestes circumstàncies i en aquesta reunió, en aquesta xerrada, tindreu informació de què és el que es treballarà al llarg d'aquests cursos de l'ESO, com ho treballarem a nivell de metodologia, a nivell de pla d'estudis, a nivell d'objectius que ens marquem i que pugueu conèixer, que és també un dels objectius de la reunió d'avui, que pugueu conèixer els vostres tutors, que és una part essencial en tot el procés d'aprenentatge, la relació alumne-tutors i la relació pares-tutors. Després, els coneixereu. A mi em toca la part, entre cometes, lletja de la reunió, que és explicar-vos una mica els protocols d'organització
que fem en aquest curs 2020-2021, però que intentaré passar de manera breu, ja que tot això ho teniu penjat des de la pàgina web i també dels documents que us hem adjuntat. Deixeu-me que comparteixi un document amb vosaltres per poder-lo anar seguint. Molt bé. El pla d'organització d'aquest curs inclou l'objectiu principal bàsic que pretenem és els grups estables. En el pla d'organització que teniu penjat a la web veureu tota aquesta informació més ampliada. Els objectius, evidentment, d'aquest any és seguretat, equitat i control de la pandèmia des de les escoles. Pel fet que tenim grups estables, això ha provocat que els horaris hagin canviat lleugerament a l'ESO, perquè tenim que abans començaven a les 8:15, ara pel fet que no fem aquests desdoblaments i les franges de 3/4 d'hora, aquí teniu els horaris que alguns dies entren a les 8 i uns altres dies a les 8:30. I aquest és el canvi respecte a les 8:15 que teníem d'altres anys. També veieu, si es veu millor amb la presentació, a part de l'horari, en quant a entrades i sortides, no sempre serà a les 8:30 o a les 8 exactament, sinó que depèn dels grups, entraran 5 minuts abans perquè no hi hagi una acumulació de grups a l'escola. Fixeu-vos que, per exemple, el dilluns, el dimarts i el dijous, que els de primer i segon d'ESO entren a les 8:30, en concret, els de segon d'ESO entraran a les 8:25 i els de primer d'ESO a les 8:30. Els de tercer d'ESO a les 8:10 i els de quart d'ESO a les 8:15, per evitar aglomeracions amb altres grups. Com que ahir van venir a la presentació a l'escola, ja vam veure que en 5 minuts tots poden entrar a l'escola, ens dura 5 minuts el procés més o menys, de passar la temperatura i la higiene a tots els alumnes. Vull dir que realment en aquests 5 minuts ho podem fer que tothom entri de manera esglaonada per grups estables i sense barreja de cursos. D'acord? Les sortides també seran d'aquesta manera esglaonades i tot això ja se'ls ha indicat amb els vostres fills i estarà també marcat en el terra de l'escola. D'acord? El que dèiem, la principal idea és tenir grups estables. Per tant, si altres anys a totes les escoles ens agradava fer barreges de grups, que hi hagués molta cohesió social entre cursos o dins d'un mateix curs, aquest any això no podrà ser. Per tant, hem dividit en grups que no es barrejaran entre ells, 3 grups a primer, 3 grups a segon d'ESO, 2 grups a tercer d'ESO i a quart d'ESO també, i que tindran desdoblaments d'optatives que separaran el grup, però separaran 2 al tercer A i separaran 2 al tercer B en alguns moments, però el grup estable serà el grup sencer. D'acord? En relació saltant-me algun punt per anar lleuger, activitats i sortides, nosaltres hem estat reservant dates per totes les activitats que es fan al llarg del curs, fins i tot els treballs de síntesi, jornades esportives, etc.
Sabem que algunes d'elles serà difícil que es puguin organitzar i sobretot durant el primer trimestre, però d'altres d'elles sí que es podran fer, sobretot si es fa amb el grup estable. Com a mínim al principi, si es fan amb el grup estable, activitats a l'aire lliure en què no es barregin amb altres escoles ni amb altra gent, doncs són fins i tot recomanables i, per tant, doncs, nosaltres algunes d'elles doncs, les anirem fent i ja avisarem de manera prèvia. En relació a si hi ha un confinament, des del primer dia seguirem treballant, com ja vam fer des del 13 de març, sobretot aspecte tutorial bàsic, garantint doncs, l'acompanyament emocional. Aquests primers dies treballarem molt el tema de dimensió digital per si hi ha algun moment doncs, que ens han de confinar, doncs, tots els alumnes des del primer dia tinguin tots els coneixements de la plataforma Cliquedo, etc. I també la dimensió important sempre, però més en aquests casos, doncs, d'aprendre a aprendre per saber com saber-se autogestionar els aprenentatges i sempre amb el control del tutor. També hi haurà en aquests períodes de confinament activitats sincròniques, és a dir, que seran nits directes amb el professor i asincròniques, que seran tasques que el professor penjarà a partir de Cliquedo i que durant el dia els alumnes s'hauran d'organitzar doncs, per anar-les fent. Normalment, doncs seran meitat d'activitats sincròniques al dia, vull dir, seguiran fent les 6 hores com estan fent a l'escola, doncs també les hauran de fer a casa. La meitat seran amb activitats sincròniques i l'altra meitat asincròniques, d'acord? I tot a través de la plataforma. En quant als patis, el grup del primer C, perdó, i del segon C estaran a dalt al pati que en diem pati esports i els de quart A o un dels grups serà més aviat rotatiu o tercer també estaran a dalt i la resta de grups es dividiran amb el pati. Estarà dividit el pati de baix en 4 parts, de les quals doncs, no es podran barrejar els grups entre ells, per tant, hauran d'estar cada un en una de les seves parts fixades i representades a terra. Val? També hi ha itineraris per on han d'entrar i sortir els alumnes de cada curs, doncs perquè no es barregin tampoc en el procés d'entrada i de sortida, per evitar doncs, que hi hagi contacte entre els diferents grups. El gimnàs, l'educació física, realitzarà a l'aire lliure i el gimnàs no l'utilitzarem com a espai tancat ni els vestidors. D'acord? Altres mesures de protecció sanitària, ús de la mascareta en tot moment, a tota l'escola, mentre doncs, les autoritats sanitàries no ens diguin el contrari, prohibició de compartir material escolar, allò típic, doncs deixa'm el típex que doncs, no ho podrem fer. Ús de gel hidroalcohòlic a l'entrada del centre, a les aules, control de temperatura a l'entrada, manteniment de distància sempre també en trajectes i espais doncs, comuns, rentat de mans abans i després de l'esmorzar i abans i després d'anar al lavabo, desinfecció del lavabo abans i després de fer-ne ús, hi haurà un ruixador que s'hauran de dur els alumnes en totes les classes i a les hores al pati. Important que portin la seva pròpia cantimplora perquè doncs, és aconsellable que no beguin aigua de les aixetes. No podran entrar material de fora, bicicletes, patins o monopatins, per tant, doncs, si els volen venir-hi, els hauran de deixar doncs, amb els candaus necessaris doncs, a l'entrada de l'escola. Des del mes de març o febrer van habilitar a l'Ajuntament doncs, un espai de parc a bicicletes.
I ja per acabar, doncs, teniu el protocol que també us hem adjuntat amb un dossier, protocol davant de simptomatologia a l'escola de Covid, en què, doncs, si hi ha algun cas, doncs s'ha de notificar a secretaria. Si el tenim a l'escola, veiem que ha entrat i no tenia febre i després ha tingut febre i pot tenir una simptomatologia tipus Covid, doncs aïllarem a l'alumne, avisarem a la família que se l'endurà a domicili i haurà d'anar al CAP a veure, doncs, a fer-li el PCR, aviam si és positiu, i si surt negatiu, doncs, quan ho digui a l'autoritat sanitària, doncs podrà tornar, que pot ser el dia següent o quan es trobi totalment recuperat. Important, doncs, seguir mantenint relacions, hauran de ser amb la família a distància, via telefònica, via els correus, doncs, que ens anem enviant, o fins i tot, doncs, videoconferències amb el tutor. La relació és importantíssim que hi sigui tot any i el control de les tasques, doncs, que nosaltres anem penjant sempre a la plataforma Click.edu, doncs serà bo, doncs, que els pares també en tingueu coneixement i aneu entrant de tant en tant. Si veieu que els vostres fills s'aixequen no gaire bé o molt mal de cap o alguna cosa així, doncs no els porteu a l'escola i si perdura i els símptomes poden ser tipus Covid, doncs aneu al CAP. Però vull dir que no vingui a la classe. Si hi ha algun examen o alguna cosa així, doncs ja buscaríem solucions de fer-lo en un altre moment. D'acord? Doncs bàsicament és aquesta la informació que us volíem donar i senzillament doncs ara deixo la paraula a la Remei i a la Nuri Guiu que explicaran tot el pla pels seus nivells educatius, el pla de funcionament dels cursos, el pla d'estudis i com treballarem, que possiblement això és l'important en una etapa i en una escola, com és els cursos en què estan els vostres fills, en què l'ESO passa molt ràpid, alguns dels alumnes de quart ja han de pensar sobretot tema d'orientació de cara a què és el que volen estudiar el curs vinent. Molt bon curs a tots i ens anem veient.